Per totes ara, Laia Palomeres, el xut, golaç, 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 golaç. Que la posa ara Maria Cruzet, el primer pal, la portera s'equivoca, li cau la bola a Tati, el rebuig, gol, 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 golaç de Raquel Ventós. Visca la Unió, al sud del camp s'escolta aquest clam. Cosa llarga amb Simona Brugat. Qui la té ara és Laia Palomeres, que xuta. Gol, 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 gol,